Cantar en públic. Ballar en públic. Parlar amb persones que no conec. Que em facin una broma. Dir acudits. Quan em trobe algun que coneix. Quan faig màgia en públic. Ràbia. Que em criden. Que em trenquen un dibuix. Que tiren pals. Que m'enganyen. Que me lleven els xoguets. Que em mosseguen. Que m'espenten. Que em peguen. Que em facin la punyeta. Que no m'escolten. Que no em facin cas. La calma. La música tranquil·leta. El satanama. Una bola de neu. Els massatges. Veure el capvespre. Estar en la platja en el solet. Veure caure la neu. Quan estic relaxat. Veure els animalets. La natura. Que me pega el sol. El silenci. La por. La foscor. El ratolí. Dormir a soles. El foc. La processionària. Les serps. El coronavirus. Els fantasmes. Les vacunes. Els llops. Les agulles. Si nos cai un arbre damunt. Les altures. Les coses que tallen. El cactus. Els monstres. Estar a soletes. Els dinosaures. Tristesa. Que me faig una ferida. Me faig enrabiar. Que me peguen. Que m'espenten. Que em criden. Que em facin la punyeta. Que m'espenten. Que els meus amics no me deixen jugar. Que me lleven el xoguet. Que me dicen a soles. Que me lleven el xoguet de la mà. Alegría. Que me donen un regal. Una abraçada. Que m'estimen. Donar besets. Una abraçada. Que la meua gossa estiga al meu costat.
Estar en la família. Compartir amb totes i de tots el juguet. Que la meva goseta estiga molt bé. Estar en la platja. Estar en els amics i en les amigues que me donen la mà. Jugar en el fang. Xafar el bassal. Els pallassos. El monstre Pepito.